pròxims dies i setmanes veureu per el carrer gent de Compromís arreplegant signatures per a l'ensenyament de 0 a 3 anys. Volem que la Generalitat Valenciana, en compte de gastar els diners en el que no és important, en compte d'anar a veure Ferraris, se gasta els diners en tindre una educació pública de 0 a 3 anys, de manera que les famílies que tenim xiquets, xicotets, puguem portar els nostres xiquets a una educació des dels 0 anys que els forme ja des de l'inici de la seva vida com a persones madures, que els forme com a ciutadans i que, a més, no siga gravós per les famílies. Jo tinc un xiquet de 3 anys, sé el que costen les guarderies, sobretot en aquells municipis en els que no hi ha guarderies municipals ni escoles municipals de 0 a 3 anys i, per tant, nosaltres el que estem dient és que volem escoles infantils públiques de 0 a 3 anys, que els diners que s'han gastat en la Copa Amèrica, en el circuit de Fórmula 1, se gasten en allò que realment millora la vida dels pares i mares d'aquest país, que realment millora la qualitat de vida dels valencians i valencianes. I l'educació està demostrat que quan més xicotets són els xiquets, l'educació de qualitat fa que després el rendiment escolar sigui millor i, a més, és una obligació per a poder conciliar la vida familiar i laboral que existisca una xarxa pública de 0 a 3 anys digna per als valencians i valencianes, com tenen, per altra banda, en altres comunitats autònomes. Per això, des de Compromís, us anem a demanar algo tan simple com una assignatura per a poder presentar un projecte al Parlament Valencià i que se puga aprovar una llei que faça que tots els valencians i valencianes tinguem dret a que els nostres xiquets de 0 a 3 anys tinguin una educació de qualitat i pública i gratuïta. Y tuvieron un detallazo, ¿no?